L'Ajuntament de Bellver de Cerdanya ha posat en marxa aquest estiu una sèrie d'activitats esportives per a adults per tal de dinamitzar la piscina municipal. Aquestes es fan fora de l'horari d'obertura de l'equipament pel preu de l'abonament usual de la piscina. Mira, aquest estiu el que se'ns va ocórrer és dinamitzar la piscina a fora d'hores, és a dir, nosaltres obrim a les 11 i volíem aprofitar l'espai que hi havia per poder fer alguna activitat i oferir-la tant a la gent del poble com a la gent de fora. I fem el dilluns i el dimecres fem aigua gym, que ja, quan veure les imatges ja veieu que hi ha molta gent, i els dimarts i dijous posem carrils de natació i hi ha entreno dirigit i entreno pel seu compte. La gent que vol venir doncs, pot venir a entrenar i a nedar. Hi va principalment gent gran, tant del poble com segons residents, que poden gaudir de les instal·lacions alhora que exercitar-se. Es tracta d'una iniciativa de continuïtat que pretén acompanyar el manteniment físic de l'activitat de gimnàstica que ofereix al poble els mesos previs a l'estiu. Ha sigut molt positiu la valoració de la gent, vull dir, els hi ha encantat, i té més tirada l'aigua gym perquè hi ha gent de més gran, de més edat, perquè nosaltres ja durant l'any ja fem una activitat que és de gent gran, i fem gimnàstica de manteniment de gent gran, que la fem gratuïta per tota la gent del poble, i com que l'activitat va acabar a final de juny, llavors la vam empalmar amb l'activitat d'aigua gym. O sigui, són activitats tant com l'aigua gym com la natació, són gratuïtes, l'únic que han de fer és pagar A la piscina, durant el mes de juliol, també s'hi va fer un curs d'iniciació a la natació per a infants i per a adults. Per una altra banda, la instal·lació municipal està oberta cada dia durant l'estiu fins al proper 3 de setembre.